Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Podem presentar-nos a nosaltres mateixos o a alguna altra persona utilitzant els verbs ser, dir-se i viure. Podem col·locar aquests tres verbs a una sola frase per explicar d'on ets, com et dius i on vius. Ben tornat o benvingut al canal si ets nou. Sapigueu que ens podeu seguir a Facebook, que us podeu subscriure per aquí sota, la campaneta, el botonet, però anem a la teca. Començarem un exemple perquè veieu on vull arribar. Mireu aquest exemple. Soc de Sevilla, em dic David i visc a Barcelona. Aquesta fase la podem canviar d'ordre, podem dir visc a Barcelona, em dic David, soc de Sevilla, o em dic David, visc a Barcelona. És igual, l'ordre dels factors no altera el resultat. Bé, per si no us heu adonat, ni em dic David ni soc de Sevilla, però per exemple ja em va bé. Amb el que vull que us quedeu és amb jo soc, jo em dic i jo visc. Soc, em dic i visc, que són la primera persona del present. Començarem pel verb ser, i com no pot ser d'una altra manera, és un verb importantíssim. Un verb que sentireu a milions de converses. Us heu de tatuar el verb ser al braç. Us heu de mimetitzar amb ell. Us ha de sortir de memòria. Així que, mala notícia, heu d'estudiar. Aquest verb s'ha d'estudiar i us l'heu d'aprendre de memòria. Així que ja podeu anar demanant hora al tatuador de confiança. La bona notícia és que avui només parlarem del verb ser en temps present. Jo soc, tu ets, ell o ella és, nosaltres som, vosaltres sou, ells o elles són. Jo soc de Buenos Aires. I tu d'on ets? La meva companya i jo som de Roma. El verb dir és el verbo decir, però el verb dir-se el traduïm com llamar-se. I ha d'anar acompanyat del seu pronom d'aquesta manera. Jo em dic, tu et dius, ell o ella es diu, nosaltres ens diem, vosaltres us dieu, ells o elles es diuen. Em dic Laura, i tu com et dius? Els nous alumnes es diuen Marc i Clara. Com veureu, és més fàcil del que sembla. Els pronoms singulars am, at i as són iguals al castellà però invertits. Mireu, em dic és me llamo, et dius és te llames i es diu se llama. A més, la tercera persona del plural, ells o elles, és igual a la tercera del singular. Es diu, es diuen, se llama, se llaman. I per acabar amb aquest grup de verbs, el verb viure, verbo vivir, que utilitzareu fàcilment a les vostres converses. Jo visc, tu vius, ell o ella viu, nosaltres vivim, vosaltres viviu, ells o elles viuen. Fa 3 anys que visc en aquest barri. Els estudiants viuen en aquell edifici. Bé, hem vist ja aquests 3 verbs en temps present. Si combinem aquests 3 verbs en una sola frase, com hem fet al principi, podem fer combinacions com aquestes. Soc mexicà, em dic Jesús i visc a Girona. Tu ets argentí i et dius Jordi? I vius a Londres? Ella és de Madrid, es diu Helena i viu a Manresa. Som del Marroc, ens diem Nora i Omar i vivim a Vic. I vosaltres d'on sou? Com us dieu? On viviu? Ells són peruans, es diuen Flores de cognom i viuen a Galícia. Bé, ja heu vist com funcionen aquests 3 verbs plegats. Si us atreviu a fer alguna frase com les dels exemples aquí a baix als comentaris, li farem un cop d'ull. Si us ha agradat o servit el vídeo, ja ho sabeu, doneu-li un like, un me gusta, un m'agrada i ens veiem aviat!